i tragèdia en el motociclisme espanyol. Dos pilots han mort avui de matinada a Laguna Seca. Ha estat en una competició paral·lela del Mundial de Superbikes que se disputa al circuit californià. Són Bernat Martínez, un valencià de 35 anys que tenia molta experiència en aquesta classe de competició, i el gallec Dani Ribas, de 27 anys. La moto de Ribas ha tingut un error mecànic i ha quedat frenada en sec, cosa que ha provocat un gran xoc entre diversos pilots. A pesar de la ràpida intervenció dels serveis mèdics, no han aconseguit salvar-los la vida. Agradecerle las muestras de cariño a nivel mundial, porque es brutal. Y quedarme, pues, aparte del piloto profesional que era, me voy a quedar con la persona que era, porque creo que era un tipo que valía la pena. Valía la pena. Y yo que soy un pai de él, me encantó conocerlo, convivir con él día a día. Ahora creo que voy a despedir como se merece, tío, a lo grande.